Acabé de cridar al alcalde de Vigo, Abel Caballero, para comunicar-li que el pròxim any Alzira va ser competència en la il·luminació nadalenca en la població de Vigo. Anem a posar molts diners per a il·luminar tots els carrers, anem a ficar més de 1.200 arcos, anem a posar arbres, no com este, sinó arbres de 25 metres d'altura en cada una de les places. Li he comunicat al company i alcalde de Vigo que Alzira serà competència. Per tant, jo crec que anem a tindre una ciutat en el pròxim any, il·luminar en cada carrer, il·luminar en cada rincó. Va ser la ciutat d'Alzira la que il·lumine Espanya. I això serà possible perquè ens han comunicat avui, precisament avui, dia 28 de desembre, que la Unió Europea, a través dels fons de Next Generation, ens han concedit 1,5 milió d'euros dedicats exclusivament a la il·luminació del nostre poble. Siguen benvinguts aquests diners, siguen benvinguts aquests 1,5 milió d'euros que avui ens han comunicat que tenim ja disponibles per l'any que ve. Anem a començar ja, des d'avui mateixa, a treballar en la il·luminació nadalenca del pròxim any i esperem que tots els veïns, que cada veí, que cada carrer, que cada comerç estiga content, que no mos diguen en el meu carrer no hi ha llums. A partir d'ara això s'ha acabat. 1,5 milió d'euros que anem a destinar a la il·luminació de Nadal.